Precisament aquest any, els Mossos d'Esquadra són els encarregats de vigilar els boscos i evitar aquest tipus d'acampada. El destacament de Mossos d'Esquadra d'Osona, desplegat a la comarca a finals del 94 per substituir els cossos de Policia Nacional i Guàrdia Civil, tindrà aquesta Setmana Santa el primer gran allau de visitants. Aquests dies, la feina principal de la policia autonòmica serà intensificar la vigilància al bosc, amb bombers, agents forestals, agrupacions de defensa forestal i voluntaris. La sequera i la massiva afluència de gent als boscos fa augmentar el risc d'incendis. Una de les principals tasques dels Mossos és combatre l'acampada il·legal, que a Osona es concentra en llocs com Rupit, Vidrà i Tavertet. Sense permís municipal i dels propietaris dels terrenys, els acampats són considerats il·legals, si no és una zona habilitada com a càmping. Si els campistes marxen voluntàriament, no hi ha sanció. Però si no aixequen les tendes en el termini donat pels Mossos i embruten o encenen fogueres, la policia cursa la denúncia. En aquest càmping, aquesta nit, ja hi han dormit unes 300 persones i es preveu que durant el cap de setmana n'hi hagi el doble. La majoria dels acampats provenen de l'àrea de Barcelona i alguns són considerats visitants conflictius.